Benvinguts un dia més en el programa Petra Actual. El programa d'avui va dedicat a música i a tercera edat. En primer lloc anirem a xerrar amb dos membres del grup Puy de Bonany, amb en Jaume Rosselló i na Catalina Font, que mos explicaran dues cosetes d'aquest nou disc que han tret, de cançons de Nadal. Bé, aquest disc l'hem enregistrat enguany, però la idea ja va ser de l'any passat, que vàrem enregistrar un altre disc i també vàrem compondre cançons noves. I en som a dir compondre cançons noves va sortir una Nadala i vam dir l'any que ve farem un disc de Nadales per Nadal. En el disc hi ha 12 Nadales, quasi totes són tradicionals. Llavors n'hi ha una d'Antoni Galmés, una i Quan són rius, que tot la coneixem, i una enregistrada nostra. Les Nadales que hi trobareu són, per exemple, les 12 van tocant, Xerrampins, el 25 de desembre, i la nostra Nadala se diu Ja arriba el Nadal. Aquesta és la portada que la va dissenyar la Madalena Lliteres, que és molt nadalenca, i el disc el podeu trobar en el supermercat El Cine o en el mercadet de Nadal de dia 11 també n'hi haurà, o vos posarà en contacte amb qualsevol membre de la junta del grup Puy de Bonany. I dic que pròximament emetrem per les xarxes un vídeo de felicitació de Nadal amb una cançó i tots els components del nostre grup. El grup Puy de Bonany, dins l'any 2021, han duit a terme bastantes activitats a Petra i també a altres pobles. Hem fet ballades populars a la colònia de Sant Pere, hem fet concerts a Ariany, vàrem fer un concert en el teatre, vàrem fer la primera ballada popular després de en les mesures de seguretat que hi havia i que se podia fer, la vàrem fer a l'escola amb una altra agrupació de Manacor. I el grup Puy de Bonany és un grup que constantment du a terme les activitats i, per exemple, aquest 2022, que ara entrarem, no és una mostra perquè a cada mes fem una activitat. Per exemple, en el febrer hi ha una actuació en el teatre dels nens de l'escola de ball, en el març tenim programat una actuació a Ariany, una ballada popular i una mostra de ball a Ariany, si tot va bé. També tenim programat un concert amb mostra de ball en el Teatre de Petra en el març. En abril, si no erro, de nou hi haurà la Fira del Llibre. En el maig farem un acte, també, si no erro, de nou a les Escoles Velles. En el juny hi ha el final de curs de nins i nines. Dins de juliol, suposo que farem una altra ballada popular. I en agost tenim previst també anar a Ariany i després ja a setembre, Pare Serra, actuacions, intercanvis. Clar, tot això demostra que el grup Puy de Bonany és una agrupació viva i activa dins el poble. Vull dir, col·laborem en tots els actes que nosaltres com a entitat cultural podem col·laborar. Som una agrupació molt, molt nombrosa. Recalcar que a l'escola de ball tenim més o manco uns 50 nens d'adults balladors. Quan hi són tots són una quarantena i els músics som més o manco 12-13 persones. Clar, això demostra que som una agrupació nombrosa, que és una agrupació viva i valorar que no hi ha molts de pobles arreu de Mallorca que tinguin una entitat cultural com tenim a Petra. I res, dit tot això, vos esperam en el Mercadet de Nadal dia 11, que trobareu CDs de Nadales i donar molts anys a tots, a tot el poble, i que tinguem un bon any 22 en salut i alegria. I gràcies a la televisió de Petra per donar-me l'oportunitat de presentar aquest disc. Moltes gràcies a na Catalina i a en Jaume que mos han dedicat aquests moments. I ara ja passarem a tercera edat. Anirem a xerrar amb en Joan Ribot, que és el president de l'Associació de Tercera Edat Verge de Bonany, que mos explicarà l'agenda d'activitats d'aquest mes de desembre. Hola, bones tardes a tothom, principalment als nostres socis i amics. Sí, bé, gràcies a tu, jo de Petra, i tu, Joan Miquel, per donar-nos aquesta propaganda.
Ja tenim ja prou venir a pagar les quotes d'enguany, que seran, sortiran 15 euros per tot l'any 2022, igual que fa 3 anys, no han pujat, menys l'any passat que no varen fer pagar res, per molt de la pandèmia. Quan vengueu a cercar a pagar, vos donarem aquesta panera, que és un regal que vos fem de Nadal, que hi ha un pot de torró, un pot de licor i aquestes cosetes, i això serà per vosaltres. Sí, en primer lloc, vos que estem aquí obert de cada dia de les 5 a les 8 a Can Real, podeu venir a pagar, ho he dit, les quotes, i també podeu venir a punxar-vos per anar a dinar, que feim dia de 9 de desembre, ho fem a la Capitana, a la 1:30, en diumenge, ho fem com cada any, a dinar de Nadal, i sortirà 20 euros per persona, perquè farem una gran festa, hi haurà música i ball, també hi haurà picada a davant, prosecco rostida, ensalada, patates, postre, vi, aigua, xampany i després torrons. També tenim una panera de Nadal fantàstica, tallada de tot, hi ha vi, xampany, torró, whisky, ha tingut ja un jamón. El número ja se venen, ja tenim tots els directius i també tenim a Can Real aquí, a 2 euros se tira. I després també hi haurà un gran sorteig d'un quadre molt preciós pintat per Nadal Canantell. Sí, el suet és un tema molt important que jo he parlat amb molt de carinyo i vull xerrar un poc d'aquest fuet informatiu, que poden cada mes en les vostres mans. Cada vegada que surt per la tele faig propaganda d'aquest fuet, que li hem posat per nom la tercera activa, perquè no m'agrada la tercera edat ni la persona major, sinó la tercera activa, perquè som actius, tots 70 anys volem fer moltes coses, però tant, hem posat la tercera activa, perquè crec sincerament que fem una bona feina per mostrar-vos l'actualitat de la nostra associació, on sempre trobareu qualque comentari, qualque foto o qualque notícia que us pugui interessar. Aquest ja és el quart foto informatiu que entret en el carrer i voldria destacar la darrera pàgina on ve el segon capítol de la història del centre de la Catòlica. Quan es va crear, quan es va construir i tot el relatiu a les persones que contribuïren i a fer possible, xerrant de l'any 1938, i dels testimonis i dels que van contribuir a el que avui és centre i local de la Catòlica. Aquesta història que ve darrere pàgina, que estic contant en capítols, va arribar a través d'una persona, que és en Joan Ripoll. Quan me va mostrar, me va agradar tot d'una i vaig pensar que molta gent de Petra també li agradaria. Coneixo un poc la història de la Catòlica, ja que aquest centre és un símbol dins Petra. M'agradaria que aquest fuet informatiu formés part de la història i simbologia del poble de Petra. Aquest fuet es podeu trobar a molt d'establiment de Petra i també a Can Real. I per acabar, dir-vos que dimarts dia 7 estarem esperant totes les persones que vulguin venir en aquest torneig de truc. Aquest dia completarem les parets i planifiquem el calendari. Està obert a tothom. M'agradaria fer un gran torneig participatiu, més o menys durant 3 o 4 setmanes, i després farem els que hagin guanyat el premi, el primer premi o el segon, i hi haurà premi per a tothom. També per acabar, dir-vos que ahir vam anar al teatre, Gerem va fer una oferta de si reunien 10 socis per anar a aquest teatre aquest dia m'oferia un descompte especial de 5 euros van ser 17 persones perquè molt content que estic però després el gerent en Pai Lluís va fer una altra oferta va quedar tan content que va dir podem firmar un conveni entre el teatre i la nostra associació perquè totes les persones que vulguin anar al teatre qualsevol dia, qualsevol activitat tant de música, de dansa o el que sigui, li faran un preu especial com si fossin menors de 25 anys, com si fossin un lot. Només per socis nostres, entregant només el paper, el carnet, poden anar allà i tindran aquest preu especial. També vull agrair a totes les persones que, com sabeu, vaig tenir un infart fa un mes, va ser un poc fort, però gràcies a Déu estic bé. Però moltíssima gent va demanar per jo, es va interessar, moltes mostres de carinyo, estic supercontent perquè veig que algo fa bé, que la gent me demana. Doncs vull agrair a totes aquestes persones, en general, gràcies. Ara també me queda felicitar les festes de tots els socis i totes les sòcies i que passeu unes bones festes de Nadal, un bon cap d'any i molt bon prest, molts anys. Moltes gràcies, Joan, i ja donem per finalitzat aquest programa. Només me queda desitjar, en nom de la televisió de Petra, bones festes de Nadal i que aquest 2022 sigui millor que el 2021. Salut i molts anys!